i transmetre també com pugui. Bàsicament, el que us posaré, nosaltres som... És aquest, no? El punt és el primer. Sí. Bueno, us ho deia per no acabar. Bueno, nosaltres estem aquí, que és la part més social, els programes d'intervenció més comunitària, i això seria el servei de salut mental. Llavors són dos cercles que tenen moltes interaccions i hi ha algunes constel·lacions al voltant. Quedeu-vos amb aquests dos cercles, les constel·lacions, ja ho llegim, i després hi ha els usuaris, aquesta altra línia. Com entren per aquí, i nosaltres som allò que dèieu de si no va de muntanya, la muntanya hi va cap a ells, nosaltres anem a buscar-los, diferents usuaris i usuàries, si tenen una problemàtica o tenen un ús sense problemàtica o són familiars d'usuaris amb problemàtica. La IETA, tanmateix, també és la seu social d'ASSO, Arborem, que és l'associació de consumidors i exconsumidors, ASSO Festa, que es dedica una mica més amb joves, i el del projecte de diversificació de punts d'intercanvi. Tot el rato m'ho veuré amb aquest esquema. I és una mica la IETA per dintre i quan sortim. Està indestirablement a la història d'ASSO, l'associació que va començar ara fa 20 anys. Aquestes són fotos antigues, algunes històries, l'autora Borràs aquí. Va començar així amb les recollides de xeringues. Aquestes són imatges ja més històriques i aquesta és la primera aparició en un mitjà públic, 1999, no existeix ni el Punt. Aquesta és la Clara Eugènia, la primera presidenta de l'associació, i si podeu molt titular, és una mica... Aquesta és la que és actual, que s'ha mogut poc en 20 anys. En aquest sentit. Aquesta és la seu social dins de la IETA i aquest és el seu espai, aquest és el centre d'operacions. No és l'únic, però aquí està el punt d'intercanvi i aquesta, diguéssim que tenen... És una clau a banda. Els equipaments, m'hem descuidat de dir-ho, que l'equipament del CAS, del Servei d'Addiccions, està en un puesto, està al costat en un barri i nosaltres estem al centre de Reus. I aquest és un espai dins com una república independent, és la IETA. És un modus assembleari i aquest és l'essència de l'ASSO i també és un punt d'encontre és obert, és dimarts, és assembleari, pot anar qui vulgui a les tardes, també van estudiants de pràctiques, i passa molta gent. El leitmotiv també és una mica continuar sent les recollides setmanals i amb aquest temps de sofisticació i d'aprenentatge hem après una mica a exercir nosaltres una mica també la nostra influència en el relat, en el relat dels mitjans de comunicació més. Aquest és els mitjans de comunicació més generalistes. Aquest és un punt de partida teòric, des de la promoció dels PACs, que dèiem, i ara ja passem a la IETA. Ho dic perquè és indestriable la història de la IETA sense l'ASSO. De fet, la IETA ha esdevingut subjecte a partir de ser predicat. A on vaig jo a dutxar-me? On trobo problemes? On trobo consolar? La IETA. Dins sent predicat, la IETA ha esdevingut un subjecte en si mateix. La IETA és un club, a diferència de l'ASSO, que hi pot entrar tothom i tal. No, aquí ja hi ha una normativa, que és el respecte, que és respectar, de sentit comú, el respecte, diguéssim, és la base de la convivència. I, hi ha les necessitats bàsiques i a mi m'agrada molt fer una petita parada aquí a les necessitats bàsiques perquè, clar, és que les necessitats bàsiques és molt important perquè, no sé com començar. Jo volia fer una parada, quan m'ho van dir, aquí volia fer la parada aquí. Si les necessitats bàsiques, és molt... Ostres, les necessitats bàsiques, com podem plantejar-nos... És impossible sortir de, que diria el pla, és impossible sortir de la dutxa pitjor de com has entrat. Aquella sensació, en anglès i en alemany hi ha una paraula que ho recull, la sensació de, em sembla que és isnovello, no sé si algú... La sensació que hi ha després de la dutxa, no? Hosti, que bé, no? Bueno, doncs...
També l'altra pota seria la higiene ja més de roba amb les secadores, i aquí ja és gràcies a la gran cooperació del Banc d'Aliments, que són molt actius, ja tenim el Banc d'Aliments i les eines. Aquestes són les eines. Aquí es ve per córrer per fer un mateix. S'aprofiten per fer tallers, aquest va ser de cuscús, el de la sarmale de Romania, espinacs d'Egipte, anem aprofitant totes les energies que porten els nostres usuaris. Un punt també important és les manualitats, és un clàssic, i que aprofitem també per fer, no tant merchandising, potser no estem tan sofisticats, però si les pares de Sant Jordi, per exemple, també per embellir la mateixa dieta, i això ja seria una Champions, no? Perquè, clar, no sempre s'aconsegueix. Taller perruqueria, s'ho vaig gestionant, i aquest seria un abans i un després. Jo me quedo... Tu dius, bé feitat, bé no sé què, però jo me quedo amb la temperatura, amb l'abans i el després. I aquest és l'altre punt que volia fer la parada. Aquest és el punt que explica molt bé el pont que fem. És les agendes, avui te toca anar a l'economia, recorda't d'anar a la terapeuta. Però quin dia? Vine cada dia a fer un cafè, que el dia que hagis d'anar ja t'avisarem quin és. Tranquil que no se't passarà. I si te passa un dia és igual, passa primer el dia del següent, passa altre cafè. Això és l'autèntic pont. O sigui, des del punt de vista nostre, la configuració de l'espai, del temps, de la puntualitat, d'anar un lloc, de l'altre, amb persones completament diferents, amb persones que no estan... Sí que s'ha sacut a l'agenda, però això és un punt, això que dèiem, la continuïtat d'això, del tractament, tot això, jo crec que no sempre és fàcil, has d'entrar al despatx i tenir tot això són les documentacions, per exemple, un passaport d'una persona vinguda de fora i tal, i que ens deixa aquí, això és una responsabilitat. I aquí deixen la medicació i pot estar alguna mena de que sigui, la deixaríem aquí i després ja faria la seva. Un espai d'ordinador sempre que ens venen reforços d'estiu, el que sigui, generacions més joves sempre ens foten canya. Vinga, que no, que els ordinadors... A veure, els ordinadors ja tenim un blog de redaccions el blog de redaccions sobre les de Reus, que participem i ho intentem fer, és una mica l'antiga revista, però també és de YouTube a Facebook, també. O sigui, això és un món d'interaccions, de tot. Aquest marc teòric també m'agrada molt, després de la guerra contra les drogues, ja pensant en una organització per l'hora d'actuar ens ajuda. I ara passem als eixos temàtics, participem en la campanya Suport al Punish. Aquesta potser no us agrada com l'he retallat, però m'agrada molt així. I anem fent difusió, alhora que també cada vegada estem més preparats, cadascú dels usuaris un bon relat, i ja comencem a tenir repercussió mediàtica. Això és el dia de recordança, que és un dels dies, és una bona taula, perquè és un dia que agrada molt i que hi ha molta... és un dia que agrada, lògicament. Si es fa gent pel camí, doncs... Això és a Barcelona, que hi ha una coordinació entre altres associacions, i aquest és el dia de l'hepatitis. Fem una acció, així com l'altre és una mena d'acte de Germanó, i fem una acció, per exemple, aquí vam netejar tot una nau, es fa el dinar de Germanó, i una altra vegada veiem que tenim... Aquest és el dia de... Aquest de l'hepatitis, aquest era el de la sobredosi, aquesta imatge és de Barcelona, també, per l'atac qui vol arribar. I aquí he posat dos del mateix taller, perquè és un dels tallers que s'ha repetit molt durant molts anys. El taller de prevenció i casos d'actuació en cas de sobredosi. Atenció. Aquesta és la campanya del COC, veus el que veus, com del programa, el taller de saludables, el 1 de desembre, que cal dissabte ho celebrarem el dilluns, que hi ha una parada amb una mena de fira d'entitats, i a banda, no surten des de l'Ajuntament. Per exemple, aquest va sortir una assemblea que és el treballador social del servei, de com ajudar a fer les despeses. Vam tenir la visita de la Margaret de
Put. Aquest és un taller especialment també de més de 100 programes, que és un altre lloc que venen actors comunitaris, en aquest cas és la Paquita i és una de les primeres que ajudava la gent que estava a la presó i tal, i ahir va estar la va conèixer. Aquesta foto, qui conegui els actors té molta força, no? Perquè van entrevistar. Ja us he dit amb endeviments, que retrobem, i després juguem també, anem a jugar, no? Hem sortit, anem a més postmodern, si voleu dir, no? I després ja la vaig pitant, perquè era bastant de temps, però no ho volia deixar de posar, doncs que participem al carnaval. Allò era més sistemàtic, això són més les activitats, la sortida de la Mona, de la Calçotada, Acció de Sant Jordi, aquí també aprofitem per reaccions en totes les associacions de Reus, al Trapezi, hi ha 3 sortides nocturnes a l'any que estan esperant en candeletes, unes van al Trapezi. Això ens va muntar i una esmeragada per poder anar al Port de Tarragona, ens va sortir i ens surt un cop per la FEI, ens surt esponsoritzat una sortida a la platja, som de Reus, no tenim platja, però a les piscines també amb el patronat també. Aquesta és la sortida que ja veieu que està de tardor, la sortida castanyada, i això és aquesta foto m'agrada molt també. I ara ja vaig pitant, és un taller d'èxit, el taller de dones que va començar fa 10 anys, aquestes fotos fa de 5 anys més o menys, que ara ja es plantegen l'autonomia, de formar-se per elles mateixes. En tallers de relaxació, això va ser a Barcelona, el taller d'expressió, fotos professionals també molt guapes, i això va ser la sortida al Niu de l'Àliga, a les bolses del camp, trobades, i jo crec que un punt d'inflexió, no només nostre, sinó a nivell, aquestes són les nostres dones en lluita de la dieta, va ser una mica el 9 de març, jo penso que se'ns ha obert tots una mica al cap i ja la cosa canvia. I finalment només apuntar-ho perquè també té una seu social i se guanyen de cineses i tal, que tenim a la Sofesta, que podria ser un energy control, però més local, a la festa major i a les reis que es fan al voltant. Ja està, anem a pitar,